Sí, sobretot l'objectiu d'aquest tram final de temporada és acabar el millor possible, ja més que res per nosaltres mateixos. Ho hem parlat a nivell intern i això, competir al màxim aquests 5 partits i si podem treure 15 de 15, doncs millor que millor. L'objectiu ha de ser quedar el més amunt possible. Si és sisè, sisè, si és cinquè, cinquè, que està molt difícil, però tenim mentalitat guanyadora, tots som molt competitius i la idea és aquesta. Sí, sí, nosaltres voldrem fer 15 de 15, però és que el Mestalla voldrà fer també 15 de 15 i molts equips en aquest tram final voldran treure els màxims punts possibles. I el bo és això, que al final tindrem el diumenge un rival super complicat que ens exigirà això, treure la nostra millor versió. I aquí és on nosaltres ens hem de mirar el malic cadascú i intentar rendir al màxim. I a nivell individual, a nivell col·lectiu, i sempre agrada tenir reptes difícils a cada setmana perquè et fa treure el millor de tu mateix. Sí, sí, molt concentrats perquè ells a la mínima et faran molt mal i et penalitzaran i llavors la clau és això, també voldran venir a treure'ns la pilota, que aquí molts equips també han vingut però els ha costat molt i el València està en una dinàmica super positiva, està traient molt bons resultats, a nivell de joc també està dominant molt els partits i jo crec que serà un partit molt obert, molt xulo i la clau és aquesta, estar molt sòlids darrere, molt juntets, amb les línies molt compactes i sobretot també que a nivell ofensiu aconseguim també a ells portar-los al seu camp, que no es notin còmodes i a partir d'aquí intentar aprofitar les ocasions que tinguem. Sí, jo al final estic còmode jugant, que és el que vull. Ara mateix l'equip o el míster m'està necessitant allà darrere, doncs jo intentar aportar el màxim possible a l'equip i ja està. Si aquest cap de setmana em torna a tocar jugar, doncs intentar fer la millor versió i ja sigui darrere, ja sigui al mig del camp, doncs intentar ajudar l'equip al màxim possible. Bueno, al final sí que és cert que algun jugador, inclús l'entrenador, ho ha comentat, però al final és que no ens serveix de res, perquè sí, està molt bé que, hòstia, hem fet una segona volta superbona, però ara mateix anem setens, vuitens, a no sé quants punts al playoff i no ens donarà segurament. Doncs al final també te'n vas amb aquesta tristor o amb aquesta desesperació de, hòstia, l'objectiu era començar bé i ja et dic, l'important ara sobretot és acabar aquests 5 partits donant la cara amb una bona versió i intentar sobretot marxar amb una bona imatge per nosaltres, primer de tot, però també sobretot per l'afició i per tots els que hem treballat a tope des de principi de temporada.